Sí. Hola, molt bon dia a tothom. El meu nom és Jesús Pozo, soc el responsable de l'àrea comercial de Rodalies de Catalunya, de Renfe. Dintre d'aquesta àrea gestiona la part de plataformes digitals i xarxes socials. La responsable d'aquesta àrea és Cristina, que és la que us explicarà el cas pràctic. I en el meu cas volia fer només 5 cèntims del que és la nostra àrea d'activitat per centrar una mica les coordenades del nostre context. Rodalies de Catalunya neix com una marca d'un producte de lo que són tots els serveis ferroviaris de l'àmbit de Catalunya arrel del traspàs que, com tots jo crec que coneixeu, es fa en dues fases. Una primera part es fa al gener de l'any 2010, en què es fa el traspàs del que és el servei de Rodalia de Barcelona, i un any després, al gener del 2011, es fa el traspàs dels serveis regionals. Això significa que la Generalitat de Catalunya té les competències de tots els serveis que circulen i operen a l'àmbit de la Comunitat Autònoma de Catalunya. Bàsicament, les principals competències són la fixació de l'oferta de serveis, la programació de serveis, i la política tarifària. I en aquest sentit, aquests serveis estan operats per la nostra empresa, per Renfe. En aquest sentit, Renfe compta com a recursos amb els propis trens, amb el personal per l'operació d'aquests serveis, és a dir, el personal de conducció, el personal d'intervenció i el personal d'informació i atenció al client. I dintre del que és, en aquest cas, l'àrea de Rodalia de Barcelona, si bé les estacions són de titularitat de DIF, en l'àmbit de la Rodalia de Barcelona, la gestió d'aquestes estacions també es fa directament des de la direcció de Rodalies de Catalunya de Renfe. I per part de DIF estem parlant pues, de la gestió del que és tota la infraestructura, la circulació i gestió del servei de trens i també el que es refereix a la resta d'estacions que no estan dintre de l'àmbit de l'àrea de la Rodalia de Barcelona. Podeu veure aquí un mapa de tot el que és la nostra xarxa, cobrint tot el territori català, des de la frontera francesa de Portbou fins a Tortosa i amb l'àmbit d'Estrat de Ponent fins a Lleida. I una mica per fer-vos 5 cèntims de les nostres coordenades bàsiques, estem parlant de 17 línies, comptant el servei de Rodalia de Barcelona, els serveis regionals i serveis de nova creació, com van ser el servei de Rodalia de Tarragona, del Camp de Tarragona, i el servei de Rodalia de Girona. Estem parlant de 220 estacions en tot el territori, més de 1.100 quilòmetres de via, 400.000 viatgers diaris en un dia tipus feiner, 117 milions de viatgers a l'any que utilitzen els nostres serveis, quasi 1.000 circulacions de trens diàriament, tot això es fa amb una flota de 270 trens i amb uns recursos de personal directe de més de 1.200 persones. Aquí estem parlant tant del personal de conducció, el personal d'inspecció i el nostre personal d'informació i atenció al client. Una mica aquest és el context en el que estem operant aquests serveis en l'àmbit català i ara passo la paraula a Cristina que comença a explicar-vos el cas pràctic. Sí. Doncs bé, una de les millores que va tenir el traspàs de competències de la Generalitat va ser la creació d'una pàgina web exclusiva per al servei de Rodalies i que està allotjada al servidor de la Generalitat. Aquesta pàgina web, que gestionem nosaltres directament en quant a continguts, està en funcionament des del mes d'abril del 2010 i l'any passat va tindre 4 milions de visites. Aquesta pàgina web, des de la seva creació, té un apartat específic per poder veure l'estat del servei, que surt aquí al mig i que es genera la informació de forma automàtica. Per nosaltres la creació d'aquesta pàgina web és molt important perquè per primera vegada podem controlar tota la informació que tenen els nostres clients, tant sigui de tipus comercial com el que es refereix a les incidències. A l'any 2011 es va crear la versió mòbil d'aquest web amb la mateixa informació. Al juliol del 2011 es van crear els perfils de Twitter per totes les línies de Rodalies, més un de general. De moment, en un primer moment, tots aquests perfils són unidireccionals, només donem informació.
Totes les línies, cadascuna dels perfils de les línies, reben de forma automàtica, igual que la web, la informació sobre l'estat de la línia en cada moment. I des de juliol del 2015 disposem d'una aplicació per mòbil nativa de Rodalies que té també la mateixa informació. Bé, per donar tota aquesta informació és imprescindible que sigui tota coordinada i que sigui sempre la mateixa. Per aconseguir aquest objectiu, tota la informació surt del mateix lloc, que és el centre de gestió de Rodalies. Aquest centre està situat físicament a l'estació del Clot Aragó i des d'allà es controla tota la informació que donem, ja sigui de megafonia, la megafonia automatitzada, que és la que anuncia el pas dels trens de forma automàtica per cada estació, la megafonia centralitzada, que és la que es permet des d'aquest centre donar missatges, ja siguin directes o pregravats, a les estacions i alguns trens. També es controlen els teleindicadors, els monitors informatius, les màquines autovenda o les pantalles d'informació dels PCs que tenim a les taquilles. Per aconseguir aquesta informació, Renfe va crear un programa informàtic, que és la plataforma Informa, que ens permet, des d'una aplicació molt senzilla, introduir el text d'una incidència, per exemple, i que aquest mateix text surti a tots els canals de comunicació que estan preparats. Aquest programa és la base de tota la informació que tenim a Rodalies de Catalunya. La informació d'aquesta manera doncs, queda distribuïda així. No? Des de la plataforma Informa surten tant els missatges de text, que són els que rebem nosaltres de forma interna, com els missatges que apareixen al web mòbil, a l'app de Rodalies, a Twitter o a l'app de Renfe. La idea més important és que aquesta informació és sempre la mateixa, és a dir, és el mateix text el que nosaltres posem a l'informe, el que surt a l'app, als nostres missatges de text, a Twitter o a l'apartat de l'estat del servei del web. En novembre del 2015 fem un pas endavant amb la comunicació amb els nostres clients i comencem a interactuar des del perfil de Rodalies, que passa a ser el perfil corporatiu de comunicació d'actualitat, de notícies o d'avisos generals. Aquest perfil ara mateix té més de 33.000 seguidors. La resta de perfils de les línies continuen sent només informatius, només tenen aquesta informació sobre les incidències o l'estat del servei que hi ha en cada moment. I la suma de tots els seguidors dels perfils són més de 45.000. Van començar aquesta aventura a Twitter, que el perfil de Rodalies ja tenia més de 22.000 seguidors. La majoria d'ells que estaven una mica descontents amb el nostre servei, amb els nostres trens, amb el nostre personal. I la veritat és que bueno, tenien una actitud una mica agressiva i a més estàvem acostumats a que ells podien publicar qualsevol comentari i ningú mai els deia res, ningú, no tenien cap resposta. La veritat és que començar amb aquestes condicions un servei d'atenció al client, doncs, en principi, ens feia una mica de respecte. Afortunadament, la reacció que van tenir dels nostres seguidors va ser molt més positiva del que ens esperàvem. De sobte es van trobar que hi havia una persona al darrere que contestava quan ells feien una pregunta o si deien que hi havia una incidència, hi havia algú que li preguntava en quina estació estàs o en quin tren estàs viatjant i tot això, la veritat és que ens ho van agrair. I es va notar sobretot perquè van moderar molts comentaris, sobretot d'alguns seguidors històrics que teníem que eren una mica doncs, agressius. Potser segueixen enfadats amb el servei de Rodalies, però estan agraïts amb el servei que estem donant nosaltres a Twitter. Com gestionem el perfil de Rodalies? Doncs ho fem directament des del Departament Comercial de la Direcció de Rodalies de Catalunya i som un equip de 3 persones. 2 operadors comercials que estan en torn de matí i tarda i que són els que contesten directament als usuaris i un tècnic comercial que sóc jo, que superviso la comunicació, preparo tots els continguts de tipus més comercial i els dono suport en tot allò que necessiten. I la combinació entre formació en comunicació i xarxes socials i l'experiència de molts anys a l'empresa i sobretot al Departament de Postvenda de Rodalies doncs fa que puguem resoldre gairebé qualsevol consulta o comentari d'una manera molt ràpida. El servei que donem és de 7 del matí a 9 de la nit, de dilluns a divendres feines.
encara que el fet de que la informació sobre les línies està automàticament a la resta de perfils, doncs fa que puguem donar cobertura informativa a través de Twitter durant tots els dies i a totes les hores. Fora d'aquest horari, només es publiquen missatges si el compte de Rodalies si realment hi ha alguna situació excepcional o alguna incidència important. Cada dia obrim amb un bon dia i una foto, i un bona nit i una foto també, i en el cas de que hi hagi una incidència oberta, el que fem és recordar als nostres seguidors que poden seguir l'evolució de la incidència a través dels perfils de les línies. Un cop tanquem el servei, fem un informe sobre els comentaris o les queixes més importants que hem tingut durant el dia. Què és el que fem a Twitter? Doncs, d'una banda, informem durant les incidències. Com ja hem dit, els missatges d'incidència surten de forma automàtica als perfils de les línies. El que fem nosaltres des del perfil de Rodalies és reforçar aquesta informació. En aquest cas, si veiem que és una cosa important o que afecta a més d'una línia. En aquest cas, hem d'estar sempre pendents de com evoluciona la incidència per poder anar donant una informació actualitzada en cada moment. També avisem dels canvis programats, d'alteracions al servei que hi hagi, per exemple, per obres programades, que a vegades s'ha de tallar la circulació en algun tram de via, de canvis d'horaris generals o puntuals, com pot ser a l'estiu o al Nadal, o de les convocatòries de vaga. Junt amb les incidències de gran afectació, les convocatòries de vaga és dels temes que genera més comentaris o més reaccions, ja no només a través de Twitter, sinó a tots els nostres canals de comunicació, ja siguin queixes, consultes a través del web o les trucades al telèfon d'informació. També publiquem notícies d'actualitat, com per exemple reforços que fem, com és el cas de la Revetlla de Sant Joan per Carnaval o els grans premis de Fórmula 1 i de motos al circuit de Montmeló. El tren especial, el tren fantàstic que posem en circulació durant el Festival de Cinema de Sitges, col·laboracions amb altres entitats, com pot ser curses, l'organització de curses, on el bitllet de Rodalies és gratuït pel participant. Després també informem, doncs, de, per exemple, la finalització d'obres en algunes de les nostres estacions. També fem campanyes promocionals, en aquest cas sobretot dels nostres bitllets combinats, que són bitllets que inclouen el bitllet de tren més una activitat variada. Per exemple, tenim bitllets combinats amb les estacions d'esquí de Vall de Núria i de la Molina, amb obres de teatre, amb museus, a l'estiu amb parcs aquàtics, i després tenim el nostre combinat estrella, que és Port d'Aventura. També hem fet alguns concursos, hem convocat alguns en col·laboració amb altres empreses amb les que tenim algun tipus de relació, i altres propis, com va ser el de Sant Jordi de l'any passat, que van fer, bueno, regalaven un viatge a París en AVE, o el que van fer amb els nostres bitllets combinats per celebrar el primer any de funcionament de Twitter. I finalment contestem. No. Sobretot contestem moltes consultes sobre horaris, sobre tipus de bitllets, sobre preus, sobre condicions del títol de transport, els ATM, els nostres, sobre zones, tenim dos mapes de zones, el nostre propi i el d'ATM, i això genera moltíssima confusió. De vegades també rebem sol·licituds d'informació de l'estat d'algun expedient o de queixa o alguna petició d'evolució express, i bueno, doncs també demanem les dades al client a través de missatge directe i averiguem com està el tema i ho comuniquem al client. També contestem en cas d'incidències, a pesar de que ja hem dit que els missatges surten automàtics, que nosaltres reforcem la informació al perfil de Rodalies. Doncs a vegades hi ha usuaris que encara ens demanen més informació, no? Perquè volen saber exactament a quina hora passarà el tren o quant temps hauran d'esperar.
En aquest cas, la situació física del personal de Twitter, que està ja al mateix centre de gestió, doncs fa que podem contestar aquestes, totes aquestes peticions. I a més, ho podem fer sense interferir a la resta de feines que està fent el personal operatiu del centre de gestió. En aquest tipus d'incidència, sobretot si es tracta d'algun tren que estigui averiat entre estacions, doncs intentem que es trobin completament informats en cada moment, que sàpiguen que estem pendents de la seva situació i que estem treballant per solucionar la incidència el més aviat possible. Malgrat les queixes, és habitual que un cop ha finalitzat la incidència ens agraeixin doncs, la nostra comunicació. Es que no va. Ara, espera, es que se me ha... No, pero... Bueno, es igual. Es que no sé qué le pasa. Sergi, ¿pots vindre, sisplau? Espera, es que li dono... Però... No, avança. I si proves per aquí dalt? No. A veure, no, però no era aquesta. Aquesta, tocava aquesta, ara. Estan com borrades, no? Estan com borrades. Estan borrades. Toca aquesta. No, és que no es veu. No es veu. Aquestes dues que tenen creu. Era una, dues... Sí, i aquesta, però falten aquestes dues. Aquesta. Ho entenc perquè ho hem baixat avui. L'abans? L'abans és aquesta. És aquesta. Aquesta sí, però les altres dues no estan. I aquí no. No entenc. Bueno, es igual. Bueno. Bé. Ens falten un parell d'imatges, però bueno. També ens envien fotos dels trens si van... No correspon, però bueno. Si els trens van molt plens o si hi ha algun problema de seguretat, que tenen freda dins del tren o calor, o si hi ha algun problema en alguna estació, amb una màquina autovenda o amb una validadora. Què fem en aquests casos? Doncs tot el que és relatiu a les estacions ho comuniquem al supervisor de l'estació, perquè ho sàpiga i ja intenti solucionar-ho. El que té a veure amb equipaments del tren que puguin estar un seient trencat o alguna cosa així, doncs ho passem fent el mateix però amb el responsable de material. Si es tracta de temes de seguretat o d'elements del tren que es poden solucionar en l'acte, doncs el que fem és comunicar-ho al personal de seguretat o al personal de conducció, però en aquest cas sempre a través del nostre centre de comandament. Mai ens podem dirigir-nos directament. Evidentment, hi ha coses que no podem solucionar, com per exemple tot el tema de la capacitat dels trens, que tot això va directament a l'informe diari. Però sí que hi ha altres que sí que hem pogut donar una solució. Com a exemple, tenim aquest, que una viatgera ens va comunicar que faltava una rajola a l'estació de Mollet, van demanar dades i tal, ho van passar al supervisor i uns dies després el supervisor ens va comunicar que ja estava posada la rajola i li van comunicar a la viatgera que ens ho va agrair. Aquest altre cas, quan es van canviar el format
dels monitors de les pantalles del Cibia, doncs no ens van adonar que a l'estació de Barcelona Sants no sortia l'enllaç amb la recepta. Aquest viatge ens va enviar una foto, ens ho va dir, ho van comprovar, van veure que era així, ho van solucionar i el mateix viatger, uns dies després, ens va enviar una imatge dient-nos que ja sortia l'enllaç a Barcelona Sants. La diferència entre aquests missatges i les queixes tradicionals fetes al llibre de reclamacions o a través del web és una qüestió de temps, fundamentalment. D'aquesta manera, podem, si el client ens comunica una anomalia d'aquest tipus, li podem demanar informació sobre l'estació, sobre el tren, a quina hora ha passat, i ell ens pot contestar al mateix moment. Això amb la comunicació tradicional és totalment impossible. Per poder fer tot això, nosaltres sols no ho podem fer. Hem necessitat la col·laboració de la resta del personal dels diferents departaments de Rodalies. De Rodalies, en algun cas, de fora de Rodalies. I hem de dir que hem tingut la sort de poder comptar amb la col·laboració de tothom i que tothom doncs, ha tingut una actitud positiva a les nostres comunicacions. Bueno, de vegades som nosaltres mateixos els que generem missatges i reaccions a través de Twitter, com per exemple passa, que no es pot veure, amb el missatge que publiquem cada mes sobre la puntualitat dels trens de Rodalies. Doncs quan nosaltres publiquem aquest missatge apareixen bastants reaccions, bastants comentaris, en la majoria dels casos irònics, que ens envien bueno, fotos amb persones amb la mà al cap, riures, ens diuen que si estem borratxos, en el millor dels casos, etc. Tot el que ens arriba és negatiu? Doncs no, també hi ha vegades, encara que sembli mentida, hi ha vegades que també ens agraeixen el servei, ja sigui propi de Rodalies, com organitzacions d'algun esdeveniment puntual, inclús de puntualitat, o d'agraïments al personal de seguretat i també doncs, moltes vegades del nostre servei que estem fent a Twitter. Com he comentat abans, cada dia obrim un missatge de bon dia i una foto i tanquem amb el bona nit i una foto. Doncs va haver un dia un seguidor que ens va preguntar si ens podia enviar una foto perquè nosaltres la publiquéssim amb aquests missatges, i van dir que sí, ho van fer, i des de llavors doncs, això s'ha convertit en habitual. Ens envien fotos de trens perquè nosaltres les publiquem. Això és un tema que ha sorgit espontàniament, perquè nosaltres no hem demanat mai que ens envien fotos de trens, però que ens agrada molt, a més de que ens facilita molt la feina de buscar fotos, doncs perquè genera una relació doncs, diferent amb l'usuari. No? Després els seguidors d'ells, de cada usuari, també ho retuitegen o li donen un like. Tal. Cap a on anem? Quin és el nostre objectiu a partir d'ara? Doncs creiem que encara tenim molta feina a fer, a més de la que estem fent, sobretot en el que té a veure amb la comunicació i la relació amb l'usuari. No? Sabem que tenim molts problemes, que rebem moltes crítiques habitualment, però encara que passi tot això, hauríem de trobar una manera o un espai per poder explicar totes les coses que fem algunes bé, i que són moltes persones les que treballem cada dia i dediquem tots els nostres esforços per poder donar un bon servei al client. I per finalitzar, doncs, m'agradaria fer-ho amb una frase d'un dels nostres seguidors habituals que personalment em va emocionar molt el dia que la va publicar, perquè per el que significava en aquest moment, no? Després d'una incidència important i quan feia poc temps que estaven funcionant. Potser el dia que van començar a Twitter no eren conscients de la importància que podia tenir la nostra presència i ell ens ho va fer veure amb aquestes paraules. Ara sabem que no viatgem sols. Moltes gràcies.
Disculpeu pels problemes tècnics. Us enviarem, pengem la presentació de la SlideShare i quan fem el link amb tota la síntesi de la sessió també hi haurà la presentació. Disculpeu. Ara, si teniu alguna pregunta, aprofitem que els tenim aquí. La majoria devem ser usuaris, no? Mira. La competència. Joan Manel, dispara. Hola. Ells sí, jo no. Jo estic a Sants. Vale, llavors, volia saber, amb el centre de comandament,